En desembre passat, ver-hi alumnes de l'Institut d'Aran anèrem a visitar el abocador de Fígols en Tremp, la planta de reciclatge de Vilella, en Lleida. En Tavell, de primera mà, que sé de les nostres lurderes i del paper que reciclam. En la primera part del viatge visitarem el abocador de Fígols, en terme municipal de Tremp, on se porta la fracció resta e orgànica en taet, son tractament. La fracció resta se deposita en un abocador on hi van a parar totes les lurderes procedentes de les nostres cases i dels sectors servicis que no se poden meter en els contenedors destinats al reciclatge. El abocador de Fígols és utilitzat per quatre comarques: Alta Ribagorça, Pallars Sobirà, Pallars Jussà i la Vall d'Aran. Abans d'arribar en Tremp, hi ha tota la logística a realitzar en aval. Els lurderes arremassen diàriament en tots els pobles i se porten a la planta de transferència plaçada en la boca nord del túnel. Aquí se meten en camions compactant-les en ta poder aprofitar més el viatge a Tremp. Quan el camió de l'aval arriba en abocador, se pesa i també se pesaran en gesse. Te calcularà la quantitat de lurderes que hi portam, ja que el preu que pagam ell proporcionava la quantitat. Els lurderes que porta el camió se tiren en la cubeta que hi premanida te d'hagués fin, on són compactades per una màquina que permet aprofitar millor l'espai que hi càpiga en màximum. Ja està, no mos cau pensant en res més. Totes aquestes operacions han una sèrie d'impactes que s'han de tenir en compte a l'hora de plaçar-les. Els abocadors generen un impacte visual força important, ja que l'acumulació de lurderes no hi pas agradigua i també se produeixen modificacions en terreny. D'alt impacte, menys evidents les produeixen els lixiviats, que són líquids que provien de la barreja entre l'aigua de pluja i els que provien de la compactació dels lurderes. Sustut quan porten una gran quantitat de matèria orgànica. Aquests líquids són potencialment contaminants i han d'estar drenats en que hi ha piscina plaçada al costat on se salven en que aportar-les entre un tractament especial. A més, se generen gasos per a degradació que se produeix en la matèria orgànica barrejada amb la fracció resta. Aquests gasos s'han d'extreir en tant que no s'acumulen i produeixen explosions. Això genera emissions a l'atmosfera de metan, que és un important gas d'efecte hivernacle. Hi ha un problema força important, és que la cubeta ha punt d'omplir-se. Hi ha de besuny premanir d'altres cubetes que puguen acollir les lurderes que vam generant, produint més modificacions en terreny. Quant de temps se triguen a ampliar la cubeta? Amb el ritme que portam serà ampliar en 7 o 8 anys, ella diré, en 2024. La fracció orgànica se porta a la mateixa planta de Fígols. Més de son tractament és diferent. S'utilitza entre el compostatge, ella diré, transformar-les en compost. Que hi ha un adob orgànic que s'utilitza com a fertilitzant. Era planta de compostatge i plaçada al costat de l'abocador. En aquesta nau d'oberta s'apilera la matèria orgànica i se barreja amb matèries vegetals en que començarà la transformació. Pendent de la degradació de la matèria orgànica, la temperatura ha d'estar controlada. En tot mantela entre 60 i 70 graus centígrads, pendent i és de 10 setmanes. Quan aquesta etapa és finalitzada, se destriga el producte en les diferents mesures, també un procés de cribelatge entre premanir-lo en taració a comercialització. En la 10a part del viatge anirem a visitar l'empresa Vilella en Lleida, on se porta la fracció de paper i també se reciclen d'altres materials. El paper utilitzat que reciclam serveix en obtenir nou i productes de paper que ens permeten d'estalviar 17 arbres, 27.000 litres d'aigua i 27 quilos de contaminants. Quan el paper arriba a planta, se separa manualment en funció de la qualitat. El que hi de baixa qualitat se deixa d'hora, el de més qualitat se salven nous cobertes. Un viatge separat se tritura el paper en tutevales segons la qualitat, en ta poder venir-les a diverses empreses papereres. En aquesta planta també se reciclen d'altres materials com a cotxes, metals, teles... En tot i aquest procés, què aporta més habitants de la Vall d'Aran?
En la fracción resta, el total de lorderes que entren en Abocadú es de 11.000 tones. En la Val d'Aran contribuís de més de 5.000. Ella dice, a propers del 45,5% de los lorderes que entren en Abocadú procedissen de la Val d'Aran. El cas de la fracción orgánica es força diferent, ya que la entrada total en la planta de compostatge es de 5.000 tones. En aquestes son que 170 corresponen a la nostra val. Ella dice el 3,4%. Amb aquestes donades se pot calcular la mesa de l'ordre generada al dia per persona. En la Val d'Aran és de 2,26 quilos, mentre que la mesa de Catalunya és de 1,35 quilos. Més aquestes donades se modifiquen any darrere any. Ese campament de evolució de la remassada en els darrers 5 anys, podem veure que vam millorant la nostra situació respecte a la remassada selectiva, augmentant les fraccions d'envasi, paper i orgànica, i disminuint la fracció resta. Quin és el cost de la gestió de l'orderes en aval? El cost de tractament de fracció resta en Abocadú de Fígols és de 61 euros per tona, mentre que el tractament de la fracció orgànica no ha cap de cost, ja que el que pagam és retornat en forma de subvencions. A d'aquest cost s'ha d'aixer era remassada i processi que sent l'agents de l'aval i que costen a piprets 100 euros per tona. En les fraccions de paper, veire i envasi hauem de pagar el cost de la remassada en aval i el transport en què es plantes de reciclatge. Més en totes eres existeix ja compensació que varia en funció de la qualitat de cada una de les fraccions, ja que se són ben seleccionades era compensació i més grana. La millor manera d'estalviar és generar menys lorderes. En cas de que no sigui possible, s'ha de separar-les de la manera més adient plaçant cada residu en sol lloc. El reciclatge hi ha causa de tuti, no sol intentar estalviar, sinó també a preservar les condicions ambientals del nostre planeta. Necesita medicina y un poquito de amor que le cure la penita que tiene. Ah, ah. La tierra tiene fiebre, necesita medicina y un poquito de amor que le cure la penita que tiene.